Entre els turons i les vinyes de l'Alt Camp s'alça una obra arquitectònica singular, el Santuari de Montferri, una estructura que sembla sorgida de la terra en harmonia amb el seu entorn. Dissenyat per Josep Maria Jujol, deixeble d'Antoni Gaudí, aquest temple és una expressió de modernisme i espiritualitat. Inspirat en la muntanya de Montserrat, el santuari ens convida a la contemplació des del primer moment. Les gàrgoles, esculpides en formes abstractes, vigilen el temple, com si fossin guardians silenciosos del temps i la fe. Cada detall d'aquesta façana ens parla d'una arquitectura viva, plena de formes orgàniques i simbologia. Els arcs gòtics, les línies ascendents, tot sembla guiar la mirada cap al cel. A dins, l'església es transforma en un refugi de pau i introspecció. Les seves voltes, com les d'una cova, embolcallen el visitant en un espai de recolliment. Aquest és el cor del santuari, on abans hi lluïen les pintures murals de Jujol. Malgrat la seva pèrdua durant la Guerra Civil, l'essència del temple es manté intacta, un diàleg entre la pedra, la llum i l'espiritualitat. Presidint aquest espai sagrat, la Mare de Déu de Montserrat, patrona de Catalunya, recorda la connexió entre el poble i la seva fe, una figura venerada, símbol de devoció i identitat. El Santuari de Montferri és més que un temple. És art, història i espiritualitat fusionades en pedra. Un llegat que connecta el passat amb el present, la natura amb la fe, l'home amb el cel.